Lara Romero, alcaldessa de Tavernes, moltes gràcies per rebre'ns ací en l'Ajuntament. Gràcies a vosaltres, Xavi, per a mi és un plaer rebre-vos en la nostra casa i la vostra, també. Era com s'ho havia imaginat, de ser alcaldessa del teu poble? La veritat que eh, cada dia i cada matí, quan vinc, pensé en el privilegi i l'honor tan gran i al final jo crec que totes les expectatives no serien mai suficients per a expressar no? tot el sentiment que recorre pel meu cos cada matí quan entré al despatx d'alcaldia. No és com m'ho imaginava, és molt millor. I hi ha alguna cosa que no s'havia imaginat però que sí que passa en la realitat? La veritat que la voràgine de, del dia a dia és molt intensa, però jo em considero una persona molt activa, molt optimista, molt alegre també, i crec que això en política fa molt, no? El anar en ànims i en pensar que, bueno, doncs de vegades les circumstàncies no són com una se les esperava, però sí que és cert que has de saber canalitzar i treure actitud i caràcter per a tirar endavant, pues doncs, tots aquests objectius, no, que tenim per a enfrontar aquesta legislatura. Què ha canviat en l'ajuntament de Tabernes des de que Lara la Romero és alcaldessa? Eh, jo diria que els objectius, eh, marcar-los i sobretot, eh, puntejar-los molt. Nosaltres semanalment fem una reunió amb els tècnics municipals jo tinc delegada la competència en grans projectes, però a més també m'interessa molt els problemes de la ciutadania, com van resolent-se. No? Aquestes qüestions que arriben a l'Ajuntament, veure les regidories delegades en matèria de serveis públics municipals, d'urbanisme, de coses que toquen de prop als veïns i les veïnes de tavernes. En aquest sentit sí que és cert que he tingut molta sensibilitat i estem ahí fent aquest seguiment diari, també hem posat damunt de la taula els objectius de legislatura, cap a on volem mirar i, bueno, és sobretot la filosofia no?, del dia a dia, de pensar que tenim tres sensibilitats, tres colors que cogovernem i aquesta cogovernança eh, necessita de molt de diàleg. Ara parlarem de, de, de projectes concrets i també de com està funcionant eh, i la cohabitació que hi ha entre, entre els partits que formen el, el govern, però de moment el que poden celebrar ja és que ja tenen pressupost per a, per a este 2024. Així és. Això era una de les iniciatives no? que vaig agafar amb ganes, sobretot perquè la hisenda municipal necessita d'una gestió diària i de, sobretot, molta implicació. I dins del Departament d'Intervenció, es pues vaig dir, eh, abans de que acabi 2023 hem d'aprovar aquest pressupost per començar 2024 ja en aquesta mirada renovada amb la marca i el setge nostre. I aquest pressupost eh, contempla eh, un increment d'ingressos, en aquest cas per la partida de, de l'Estat. No sé si en la resta de comptes en general està contenta l'Ara Romero amb, amb el, que, el que han pogut aconseguir. Bé, eh, en primer lloc, la veritat que l'haver revisat aquest ingrés extra no? fa que Tavernes tinga un valor d'oxigen oxi, important, estem parlant d'un de milió d'euros a l'alçada, i el que hem fet sobretot ha sigut millorar en els serveis públics municipals, aquesta atenció, com parlava abans, de la quotidianitat dels veïns i les veïnes de tavernes, però sobretot també pensar en no augmentar ni un sol euro dins dels impostos municipals, és a dir, dins de la balança no? de millorar els serveis, però a la vegada no tocar la butxaca dels veiers i les veieres. Era importantíssim. Anem amb, amb, assumptes concrets. Per exemple, què és el que passa amb la piscina coberta? Un assumpte que està enquistat a ha Ciutat Avernes. La veritat que, per a mi, és l'assumpte dels més importants que tenim, perquè depèn directament ara de la nostra gestió i, i de bueno, eh, resoldre aquest no? conflicte que tenim amb el tema de la liquidació però paral·lelament ja hem treballat en el que és la nova, el nou modificat per a poder tindre la primera recepció d'obra i poder ja treballar en les instal·lacions. Perquè per a qui no conega un poc la, la realitat d'aquest projecte, aquest projecte ja fa moltíssims anys que estava com, com a punt d'acabar-se i ara ha esdevingut en sentències judicials que, que ha de fer front l'Ajuntament, que m'agradaria que ens ho resumira i també que, que quina hi sida a aquesta situació. Mira, jo vaig a explicar-te, explicar vaig a tutejar-te, jo vaig a explicar-te eh, com si estiguera parlant-li a un vell i una veïna que no sap de números i no sap de sentències. Imagina't que lloguem a uns obrers per a que vinguin a fer-nos una obra concreta en casa i el pressupost és de dos milions d'euros. Però a iniciativa del govern local o de l'empresa, en comptes d'invertir dos milions d'euros, o en aquest cas si volem obrar-nos la cuina de casa i ens demanen 8.000 euros, imagina't que ens fan una obra de 16.000. I això era el, el problema de la piscina de tavernes. Allò anava un flance, un flance, un flanse, fins al punt de que l'empresa ja eh, s'havia desorbitat no? en el tema de, del gasto. Per tant, explicar-li al ciutadà què és el que passa amb aquesta sentència en, en qüestions així na, eh, més palpables seria com explicar-li que eh, s'han gastat més diners, l'empresa denuncia i hi ha una sentència que ha vist ara la llum que jo desconeixia, i ho he de dir, la desconeixia, jo a pesar de que vostè era alcaldessa, regidora d'Esports. Jo era regidora d'Esports i jo no tenia constància d'aquesta sentència. I aquesta sentència Res. condemna l'Ajuntament de Tavernes a pagar quant? No, a pagar no, perquè així no s'ha llegit bé entre línies la conclusió. La conclusió diu clar que s'ha de treure una nova liquidació. I estem ahí. Per què? Perquè si l'empresa demana un milió d'euros, però resulta que els danys que ja té aquesta infraestructura no són aquests 900.000 euros. Ara l'Ajuntament està treballant en, primera, el modificat, que ja ascendeix a més de 400.000 euros més IVA. D'ahir hem de restar a aquesta liquidació. Per tant, la nova liquidació és molt més complex, no?, aquest paràmetre. Però, evidentment, no seran 900.000 euros, ni un milió d'euros, ni tot allò que persones en no sé quina intenció s'han dedicat a difamar sense saber concretament el punt en el que estem. Jo sí que demano sobretot prudència perquè estem parlant de que, bueno, doncs és cert que hi ha una sentència pel mig, però s'està treballant des del minut 1 per a poder minimitzar aquest gasto demostrant que realment no ascendia a la xifra que reclamen a l'Ajuntament. Mm. I la pregunta que es podria fer qualsevol veí o veïna de, de Tavernes, quan podré anar a nadar a la piscina coberta de Tavernes? Quan aquest projecte serà una realitat? Doncs, pues, Xavi, eh, així a Tavernes han sigut molt aventurats i han llançat eh, amb molta alegria i molta ànsia dates. Jo, per prudència, vaig a reservar-me una data, però sí que vaig a dir-te que abans de l'estiu estarà aquesta primera fase perquè ara el que hem fet ha sigut simplificar l'obra, no? És a dir, l'hem dividida en dues fases per a intentar maximitzar els recursos que ja teníem, eh, adjudicant de nou a l'empresa que ja estava eh, treballant en l'obra, Montrabal, per a que faci l'acabament i la recepció de la fase d'obra. I a continuació es farà, perquè clar, ara estem en la revisió de totes les instal·lacions que no estaven certificades, perquè a mi em dóna risa, eh? i t'ho dic com si li parlarà qualsevol veí, quan el PP dia, és es que la piscina estava per obrir-se, estava per obrir-se, en quin certificat de garantia? Que tu entraries a viure a una casa on el diuen que el calentador no té un certificat de garantia? On tu no tens uns mobles que tens un certificat i una garantia? Jo no, per tant, aquesta piscina era com eh, una obra que tot el que tenia era fum, perquè ni les qualitats ni les garanties estaven damunt de la taula. Per tant, clar, eh, quan les empreses comencen a anar sent, eh, les empreses s'emporten darrere tot el que poden, deixant les infraestructures pues, no en el seu millor estat. Resumint, ens havia dit que abans de l'estiu s'acabaven, diguem, aquestes obres, però anar a nadar quan anem? Jo li diria que en 2025 la piscina estaria pràcticament acabada. Però li dic que per prudència no, no li sé dir ni quin més, ni... perquè què passa? Que després ve una obra, tenim un problema en l'obra, tenim un problema en les certificacions, que ja no depèn directament de l'Ajuntament, perquè mire, en la mota del riu què ens ha passat? Ara estem en, bueno, en altra volta pues en pleits, no, perquè la empresa no va acabar massa bé, vam intentar mediar i no han estat per la llavor, de, pues això, dins de la irresponsabilitat Ara pues, tornarem al contenciós i a veure mm -hmm. en aquesta vista que està a punt de resoldre pues, com queda l'assumpte. Ja que ha tocat aquest tema, eh, mm -hmm. que és un assumpte que també volíem tractar en aquesta entrevista, parlem d'aquestes obres que s'estan fent en, en un punt concret de la, de la mota del riu Baca per a, per a tractar d'evitar eh, crescudes d'aigua i inundacions. Eh, la situació ara mateix és més favorable que fa uns mesos després de la fallida d'aquesta empresa? Clar, com t'he dit, estem ara en un tràmit judicial on l'empresa pues, no ha volgut fer-se pràcticament responsable no? de l'obra. Vam intentar fer aquesta mediació. Jo, només entrar d'alcaldessa, la primera setmana em sento a més responsables de l'empresa. Intentem arribar a un acord i després ja no agafaven ni el telèfon. Aleshores, la falta de responsabilitat, de coherència, de complir, perquè encara deien que l'Ajuntament no havia fet el modificat. No? O si sigui, després de fer el modificat resulta que ja les qualitats no eren les que tocaven ser i bueno, per distintes qüestions doncs ara esperem no? que això es resolgui i que puguem donar ja aquesta eh, solució per a la gent de, de les vivendes de, del Bergeret perquè... A dia d'avui és incomprensible com encara tenim vivendes il·legals a tavernes per culpa de no haver fet la mota en temps i forma conforme, bueno, doncs, després d'agafar el relleu d'un govern irresponsable que va construir sense prendre les mesures que, que tocaven, doncs ara el que ens toca és posar solució paral·lelament a, a, a de la mota també està pendent eh, tot un projecte d'una de, de canalització del, del riu Baca eh, uh -huh. que imagina està també pendent de, de les subvencions que arriben d'altres administracions, no? Sí, de fet vam estar ja reunits en confederació i bé, el que esperem és que això, que les administracions supramunicipals per fi veguen en bons ulls aquest projecte i que es pugui agilitzar amb la màxima celeritat possible. Si no volia mullar-se en una bata per a la piscina, no sé si preguntar-li per una bata per a la canalització del riu. <laughs> la Ho canalització, jo espero que sí, però és difícil. És difícil perquè fan falta molts informes i encara està tot un poc en pinces, però bueno, esperem que sí. Un altre projecte històric, parlant d'infraestructures, que, que reivindica i demanda tavernes i que li és molt necessari, és el de la circumvalació de la CB50. En quin punt està ara mateix aquest projecte i quin nivell d'optimisme té l'Ara Romero? Mire, el primer que vaig fer només entrar com a alcaldessa va ser demanar cita amb la consellera per poder veure en quin punt anava a tractar el pressupost de la Generalitat, aquesta qüestió. I l'única cosa que han tingut en compte ha sigut adjudicar una partida pressupostària per a la redacció del projecte final amb el compromís d'intentar accelerar el que seria la licitació per a les obres. I ho tenim tot. El més difícil s'ha fet, que és el treball que el govern del Botànic va durar a terme per a deixar-ho pràcticament enllestit. Ara l'únic que necessitem és que des de la Generalitat s'accelere aquesta redacció de, de projecte i que per fi la seu 50 sigui una realitat. Jo sóc optimista i m'agradaria doncs, que la Generalitat tinguera aquesta sensibilitat perquè Tavernes té un problema grandíssim i és la congestió de trànsit que tenim al cas Corbà passen diàriament entre 12 i 15.000 vehicles, fent que cada vegada l'índex de pol·lusió sigui més elevat. Mm. O sigui que també espera que en aquesta legislatura es pugui acabar amb aquest projecte o almenys que ja estigui... Almenys iniciar-se l'obra. Això ja seria per estar contents i contentes. Mm. Parlant de, de trànsit de cotxes, eh, fa relativament poc han fet un experiment, estos eh, passats Nadals en, en el mes de desembre, de, de tancar al trànsit una zona del, del passeig i, i en vistes a, a buscar més zones urbanes dins del eh, peatonal, se'n refereix que en aquest cas, des del casc urbà de, del poble. Quina, quin és el resultat d'aquesta experiència i quin és el pensar que té la Romero en respecte d'aquestes peatonalitzacions? Quan pensem en la paraula peatonalitzar, ha d'anar de la mà d'un projecte de ciutat, no? És a dir, com veig jo, a nivell personal, tavernes de sis, cinc o deu anys? Veig una ciutat amable, sostenible, que pensa no només en les famílies, sinó en eixe dia a dia de donar protagonisme a les persones en qualsevol etapa vital, perquè tant els xiquets que juguen en zones on doncs, eh, hi ha zones recreatives, no?, de, per a la infància, però també per als adolescents, buscar espais també per a la gent major, on eliminem els vehicles. La gent, jo penso que no és massa conscient no? de que tavernes necessita espais per a respirar, espais per a conviure. El resultat que hem tingut del tall de, del trànsit del passeig ha sigut molt positiu. De fet, veïns i veïnes em paraven a diari, diguem-me, Lara, quina mesura més positiva, perquè el perill dels cotxes en llocs on els xiquets juguen a valor o on estan en un parc, al final eh, està ahí. I quan tu dones ese protagonisme a les famílies, als xiquets, a la gent gran, per a que estigues prenent un cafè i que no tingues el bombeig no? d'un cotxe parat a, a dos metres, això al final es revertix en salut i hem de pensar en ser una ciutat molt més sostenible, més saludable caminar de la mà de l'Agenda 2030. Li queden tres anys i mig de legislatura. Quines decisions, eh, si és possible, li agradaria prendre a Lara Romero respecte a aquest tema que estem parlant, de les peatonalitzacions? És a dir, quins carrers en concret o quins llocs en, en concret de l'espai urbà de Tavernes li agradaria peatonalitzar? A mi m'agradaria eh, que Tavernes tinguera un pulmó al centre, és a dir, el concepte de les ciutats europees, no? conforme miren de cara al ciutadà i la ciutadana. El passeig del País Valencià ha d'anar de la mà del tancament de la plaça major i, eh, conseqüentment, no? fer l'estudi que ja estem duent a terme per a que el trànsit eh, no el parem. És a dir, que hi hagi un estudi on el comerç, i la sostenibilitat va gent de la mà però de manera intermitent, és a dir, les hores de treball, per exemple, fins a les 11 o les 12 del matí entre setmana, sí que es podria obrir intermitentment el trànsit per necessitat, per als veïns, per a les veïnes, però en cap de setmana i en hores concretes, puntuals, on els xiquets, on la gent més gran i tal sol transitar per aquestes zones, eh, intentar pues, eh, parar un poc el trànsit. Una, per evitar el perill i dos, també pues, el tema de, de la salut. Però no només ahir, hi ha diversos espais en el poble on estem ja estudiant la manera de crear plataformes on conviden no? a sentar-se, a xerrar, a estar tranquil·lament i, i a respirar. O si sigui, és que ens fa falta aquest no? espai de, en tavernes, d'eliminar de, trànsit, d'eliminar tant de cotxe i buscar alternatives d'aparcament. Per a seguir amb aquest sempre de les ciutats europees que comentava, eh, és fonamental que funcionen bé el transport públic per a que els cotxes eh, es queden a casa aturats. En aquest cas, en el transport públic, tavernes té un greu problema des de ja fa molt de temps amb, amb l'estació de, de Renfe. Quina és la situació actual que té aquestes obres que mai acaben de l'estació de, de Tavernes? Eh, actualment, eh, esta setmana mateix he estat parlant amb Juan Carlos Fulgencio, ell eh, em deia no, que havien de resoldre el contracte en l'empresa adjudicatària, saps que, bueno, jo crec que l'estació de Tavernes ha reunit tots els problemes que podien donar-se i més. És a dir, quan pensaves que no podia anar a pitjor, el problema era més greu. Però el que és inadmissible és tindre l'estació com la tenim. Ja és per dignitat, és per accessibilitat, és per totes les persones, usuaris i usuàries, que diàriament estan patint i estan sofrint de mal maltracte. I és un maltracte, perquè al final... Eh, jo els ho traslladava a Renfe, vaig estar reunida amb les persones que directament adjudiquen l'obra, que la revisen, que estan al capdavant de veure com van les obres, sobretot en l'estació de tavernes. I sí que es van comprometre a fer primer un contracte d'emergència per a pal·liar un poc la situació de l'enllumenat, de l'accessibilitat i el tema dels serveis públics, perquè esta setmana passada ja van instal·lar els serveis, perquè es deia, és que no pot ser que tinguem una estació on estigui totalment aïllada del poble o de la platja i que falten serveis mínims. Una persona malalta ha d'agafar un tren per anar a Gandia o per anar a València a l'hospital i en un moment determinat té una necessitat, ahir no podem fallar. Què passa? Que Tavernes no té la competència directa per actuar ahir. Si ho haguérem pogut fer, ho hauríem fet ja. Per això mmm, tampoc m'agrada dir és es que Tavernes no té responsabilitat, sí que la té. I en primera instància, jo com a alcaldessa, el, el que vam fer va ser buscar aquesta reunió, sentar-nos amb ells i d'ahir treure conclusions per accelerar tot el procés i jo crec que, que sí, que en aquesta legislatura el tema de, de l'estació quedarà resolt, esperem. Altres projectes que, que ara mateix estan guanyant protagonisme en l'agenda la, local de, de Tavernes, un edifici que, que ha eixit a, la primera línia de l'actualitat és el Capitoli, ocupat en els últims anys per, per un supermercat que va a deixar aquestes instal·lacions en principi en uns mesos, què va fer l'Ajuntament de Tavernes amb el Capitolí? Jo no seria tan atrevida, perquè el tema de manifestar obertament que aquesta empresa no té la intenció de continuar en aquest edifici, qui ho ha dit? Qui ho ha dit? No sé, L'empresa, nosaltres, en està en un altre partit... Eh, clar, vull dir, el al Partit final, Popular, per exemple, fa sí, sí. unes setmanes va proposar que els fons d'inversió que, que destina la, la Diputació de València es destinaren, per exemple, per a que el Capitoli, parlem d'un edifici teatre, cine, històric de, de tavernes, eh, siga públic. Quina és l'opinió de l'alcaldessa al respecte? El que jo penso és que hem de recuperar tot allò que siga història i tradició de tavernes. El Capitoli seria magnífic poder-lo recuperar poder recuperar-lo amb fons supramunicipals o inclús, si tavernes ho poguera permetir, poder-lo adquirir. Però per això s'ha d'ordenar en el pla general eh, dins de tots els béns que l'Ajuntament estima no? que han de tindre una finalitat. I tot això té el seu procés. Per a mi sí que seria una de les prioritats. Per Perquè nosaltres fem aquesta visita, de manera intencionada, clar que sí, però hi ha uns propietaris que també s'hauran de manifestar. Per tant, la intenció seria recuperar el Capitoli, sí. Però encara quina, no sabem si és un somni real, no? Quina probabilitat hi ha de que l'empresa mm. abandoni les instal·lacions que té, de que es puga donar la conjuntura en què puguem entrar a negociar? Clar, és que el Partit Popular és molt atrevit. Jo vull que invertiu així, jo vull que invertiu allà, jo vull... Clar, passen vostès i miren l'administració, els processos i les qüestions com les tenim. Imagines vostè que aquesta empresa no deixa de pagar el lloguer en quatre anys. En quin programa d'inversions volen que comprem el capítol En el de 2024, en el de 2029, en el de 2030, si és que són coses que ara no depenen directament de nosaltres. Mm. Per cert, parlant del Capitoli, era, era un cine, de, un dels tants cinemes que hi havia sí, a, a, tavernes, de cinc cinemes que hi havia no existís cap en l'actualitat. La, en Siga per la fórmula del Capitoli o per una altra, mm. hauria de recuperar-se un cinema, almenys per al poble? Sobretot s'hauria de recuperar l'oci i la vida en tavernes. Jo trobo a faltar instal·lacions dirigides a joves, a gent més major. Sí que igual en aquest espai comercial que, que va obrir-se es podria impulsar alguna iniciativa en aquest sentit i seria molt positiu. Parla del centre comercial que està en projecte en, eh, on estava l'antiga fàbrica de, de Federico de Don no? Sí, efectivament. Ahir eh, no vaig a pronunciar-me en el que hauria fet jo si en aquest moment haguera sigut alcaldessa però possiblement sí que haurà sigut un grandíssim espai i una grandíssima oportunitat per a crear un centre esportiu gran. Però bé, bueno, ara la situació que tenim és una altra i aprofitant no? que, que els promotors tenen decisió i estan ja en el projecte, eh, considerarem el fet de poder reunir-nos amb ells i expressar-los, aquestes no? inquietuds que tenim a nivell local per veure si es poguera fer algun espai d'oci per a la gent jove on puguen anar també i reunir-se i, en fi, necessitem aquests espais. Però hi ha possibilitats, és un projecte que està encara, diguem, obert, no? Sí, sí, de fet, eh, l'empresa ja està en, en, o sigui, en el tema, estan ja en començant ja a perfilar el tema de les tendes que hi haurà, eh, com serà el supermercat i demés. La el que en... passa és que jo, de moment, encara no he tingut l'oportunitat de reunir-me amb ells. I la idea que va transmetre l'Ajuntament de Tavernes, en aquest mm. cas la seva alcaldessa, és que aquest projecte contemple què? Què coses? Espais per als joves, sobretot. Mm -hmm. Parlant d'espais, de, eh, un altre espai eh, que, que s'ha parlat que, que es vol crear és el de la casa de, de Rafael Chirves. I, evidentment, tractant-se d'aquest personatge, parlaríem de cultura. Quina és la realitat d'aquesta idea? De moment vam adquirir ja la casa de Rafael Chirves. En aquest moment ha sigut una de les poques inversions que hem contemplat en el pressupost en fons propi i el que contempla aquesta no, inversió és sobretot la rehabilitació. La casa està en perill d'enfonsament. Per tant, hem d'actuar de manera urgent esperant que aquest projecte puguem elevar-lo tal i conforme ja s'havia fet a la Generalitat perquè des de cultura puguen apostar per aquesta inversió, per fer d'aquest espai l'espai de, de la bona lletra. Estos eh, Nadals, en concret en, la, el dia de cap d'any, coincidint amb, amb el canvi de l'any, a Tavernes es va celebrar el Festivern, una edició més del Festivern, amb el Festivernet. Ha sigut un gran èxit, però la realitat també és que Tavernes ha sigut sempre, en els últims anys, una ciutat de, de festivals, eh, però ara només queda aquest Festivern vostè va fer pública la seva intenció de recuperar algun d'aquests festivals que, que s'havien perdut. En quin moment està això ara mateix? Així és, de fet, he tingut diverses reunions en diversos promotors i no és fàcil, no és fàcil, pel, uno, pel tema de, de la ubicació i dos, per l'espai i els metres també que, que consideren, no? el, depenent de la ubicació. Si és a la platja, hauríem de reinventar un poc el lloc que tenim, també fer algun tipus d'inversió perquè s'hauria de facilitar molt més no? el que algun promotor apostara per tornar a tavernes. Crec que tavernes és un espai idíl·lic, és, té una platja molt, molt, molt hospitalària, la gent sempre que ha vingut un festivern, l'ha acollit de la millor manera i al final aquest retorn no, econòmic i turístic sempre ha sigut molt positiu i Tavernes no pot permetre's el mirar cap a un altre costat, sinó que hem de mirar-ho de front, donar el millor que té Tavernes per poder acollir nous festivals. En aquesta complexitat, l'espai que proposa l'Ajuntament de Tavernes és cap a la platja, no? En principi, sí. De fet, l'espai del Festivern està molt bé perquè, com bé saben, és una edició que ja està molt consolidada. L'espai de descans ha sigut un èxit en guany. També el tema de, del Festivernet era per fer una prova, no? per veure com eixia allò de, del Festivernet. I hem vist que la cultura valenciana està més viva que mai, que aquestes famílies són els pares dels primers festiverners que venien a acampar i això dona vida, dona vida a tavernes, dona vida també a la cultura i sobretot a la promoció de la nostra llengua del valencià, on sí que m'agradaria dir que des del primer moment hem redoblat esforços en la promoció, la cura i la sensibilitat de la nostra llengua. Per cert, parlàvem de, la, de les platges, un assumpte que, que volia tractar també. En quin punt està la, la regeneració de les platges? Un assumpte que interessa molt a, a, molts veïns de, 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 de les platges de tavernes. La veritat que este és es un dels temes que més sensibilitat té i tindrà, dic jo, per a tota la ciutadania. El projecte va endavant, estem en el punt de l'estudi d'impacte medioambiental del que és el banc d'arena, d'on s'extraurà i es drenarà l'arena per a regenerar, perquè anem a dir que estem parlant de 20 milions d'euros, o sigui, una de les infraestructures més grans que farà el govern d'Espanya en les costes valencianes. Tavernes està ja en el mapa i esperem que en aquesta legislatura es pugui veure ja aquesta platja protegida i ho necessitem i estem fent molta força per a que aquest projecte estigui ja en la fase de projecte d'obra que es pugui licitar i començar ja a fer. De fet, en Dènia ja s'ha vist, no?, aquest canvi. És a dir, que no és un impossible, que està fent-se i està funcionant. Hem parlat de molts projectes, de, de molts assumptes que depenen i altres que no depenen de l'Ajuntament de, de Tavernes. S'imagina que trobem una làmpara, en si un, un mag, que ens concedís tres desitjos. Quins serien els tres desitjos de l'Ara Romero en Tavernes de la Vall d'Igna, ara mateix en la situació, ara que ella ja porta sis mesos al front de, de l'Ajuntament? El primer desig seria que cap persona ho passarà mal. M'emociona, eh? perquè em dóna gràcies de, de no estar anestesiada perquè veig que hi ha famílies que ho passen mal i venen i creuen que tens això, un, una, una làmpara no? on pots solventar-los tots els seus problemes. I sí que m'agradaria no? llançar un missatge de, sobretot, que la gent no pense que este govern en les seues prioritats no està el mirar per a aquestes persones que ho passen mal, perquè ahir és on hem destinat una de les partides més importants, no? en els serveis socials, en aquestes atencions també a les víctimes de violència de gènere que n'hi ha i, i, hem de ser conscients de que això no passa en la televisió només, en tavernes, Tenim també víctimes que estan passant-ho malament, i dins d'aquestes prioritats estaria en primer lloc les persones, en segon lloc que les persones tinguin un espai somiat per totes i per tots, que és l'obertura ja de la piscina, la piscina coberta, i també al mateix nivell de la piscina coberta estaria eh, la platja de tavernes, que tinguem una solució definitiva per a la platja de tavernes. En aquestes tres coses jo seria la persona més feliç, no de tavernes, sinó de l'univers. Clara Romero, moltíssimes gràcies per, per atendre'ns i molta sort. Gràcies a vosaltres i espero que en la pròxima entrevista el Jam ja ha avançat en molts dels projectes que avui hem comentat. Com està gravat ho revisarem. Sí.